Grans atletes de Perpinyà, molt contents de tocar amb vosaltres aquesta nit. Som un grup d'aquí, de Perpinyà, però som francès, però també som catalans i teníem gana de fer algunes cançons en català i hem fet això i aquesta nit anem a tocar per el Cor i Llengua de Perpinyà i som molt contents de tocar aquí a Perpinyà, la nostra vila, la nostra ciutat, per tota Catalunya i tot el país catalans. La música la festa no va parar, sobre la música tot va passar, és la unió, un de fumador, és una cosa que puc haver, gran ple de participar a aquesta festa. Al Cor i Llengua aquesta tarda hi havia força gent i joves i això fa ple de veure tota aquesta gent animada per defendre la catalanitat. Molt bonic, sobretot també aquella travessada del centre. Molt bonic, molt bon ambient i amb tots joves, tota gent de tots els països catalans, doncs molt bé. Per demostrar des del sud el recolzament a la gent que esteu treballant aquí dalt al nord i també una mica de carregar piles i baixar baix al sud dient que a Perpinyà hi ha un seguit de gent que està treballant per la llengua i la cultura catalana. Un final sempre més imaginatiu. Sí, això de les torxes ha sigut una bona pensada, una bona idea i és una forma d'acabar d'una forma acollidora el Cor i Llengua. Som la Gossi Sorda i venim del País Valencià i és el segon cop que venim a Perpinyà al final del Cor i Llengua, a la Diada de la Catalunya Nord, i per a nosaltres és un orgull estar aquí, sempre que damunt de ser un grup del sud i més sent un grup valencià. Per a nosaltres és una cosa molt familiar al Cor i Llengua perquè els que coneixeu més, també al País Valencià també hi ha fa anys que es fa i també hem participat des de petits, pràcticament des de l'escola en el Cor i Llengua, és una cosa molt familiar per a nosaltres. I bé, i vindre el dia que es fa el Cor i Llengua aquí també dona molta proximitat, que és molt interessant.